Bon dia de nou, quilòmetre 35, gran número 1, avituallamiento. Mireu que limpio estava antes, mireu-me ara. Ma mare me dume dia fill on després dels xarcos. La bici. De Pablo, tira de qualsevol manera. Una barreta. I ja n'arriben, anem a fer... Ya son los monegros, chicos, pero ahora... No han de puta madre. Ya verán después. A ti te hay que pisar. Y adeus, siau. Di Olga. Algo. Adeus, siau. Bona tarda. Kilómetro 85. Habitualmente número 3. Que han perdido a Pablo. No saben dónde está. Eso está brut, pero tranquilos que después se neteja. Te aseguro que no puc ni moure'm ni replegar el pot. Gent passant, gent que era per avituallament. Vam guanyar una rima fa 2 hores ja. Estim a Fran. Estormenta de mierda. Estormenta de mierda, hem sobrevivido. Estic bevent Coca-Cola. La pròxima serà Bolda, que us sapigueu. Pareix que no, però això, xiquets. Crec que sigui pista, és més dur que l'hòstia. Moriria a si mateix, me tiraria ahí darrere a dormir, però no ho faig perquè vull que acabarà tapa. No res, la pròxima connexió serà entre la meta. A la mierda! I esperem recuperar a Pablo. No? Oh.